Bé, un dels projectes significatius en aquest sentit, tant per part del territori com d'aprofitament i d'economia circular, és el cas del Nespresso. Amb el Nespresso hi ha un acord que amb les càpsules que ells recuperen es recicla les restes de cafè i és utilitzat com a fertilitzant, per exemple, en les terres del Delta de l'Ebre, on produeixen arròs, de manera que les cooperatives agràries, com a compensació, ens fan arribar arròs a nosaltres, als bancs d'aliments, per aquesta raó. Nosaltres, des de Càmera Arrossera, del Montsià, el que fem és que cedim el que són els terrenys per elaborar l'arròs, i el que fem és que aquests camps els adobem en els residus del cafè. Hi ha una empresa que és Stratecor, que és la que s'encarrega de reciclar l'alumini, i nosaltres llavors abonem els camps en el marro del cafè. Sol ser al mes d'abril, quan encara tenim els camps secs. Hi ha diferents agricultors que col·laboren en el projecte, i llavors abans de sembrar l'arròs i quan estem fent les feines de conreu, adobem els camps i ja els deixem preparats per a sembrar. És un adob orgànic, és de bastanta qualitat i de moment va funcionant prou bé amb el conreu de l'arròs. Bé, els pagesos ho fan de manera voluntària. Un dia d'és la càmera el que fa és separar l'arròs, elaborar-lo, envasar-lo, i nosaltres sí cobrem l'arròs que envasem, i llavors Nespresso ho cedeix al banc d'aliments. Bé, aquestes són les iniciatives que a nosaltres ens agraden, perquè són iniciatives que en primer lloc, són respectuoses amb el medi ambient, recuperem, en aquest cas, residus i els hi donem una utilitat, i a més, en aquest cas, aquests residus acaben generant aliments, i aquests aliments se'n pot beneficiar, tant els que els produeixen, com en aquest cas les compensacions que ens fan en el banc d'aliments. Per tant, això és tancar el cercle, que és en definitiva el que es tracta. Produir i tractar de minimitzar el que són els residus.